cada vegada més en l'entorn rural som menys gent i més gran, i cada vegada més es fan les activitats molt pensades en quan som molts, que és els caps de setmana i les èpoques turístiques. I el dia a dia doncs és una mica diferent, no? Costa més que hi hagin coses i clar, també costa més participar. I si a més tens un problema de salut mental que a vegades doncs ja et costa, doncs tot va sumant dificultats perquè puguis participar d'una manera habitual en moltes coses. L'estigma és una barrera a tot arreu i en el món rural evidentment ho és i potser encara una mica més. I la dispersió territorial és que nosaltres som molt pocs en molt territori. Les distàncies són llargues, les comunicacions són dolentes. Jo, per exemple, vic en una casa de pagès a 1 quilòmetre del poble i m'encanta. No, m'encanta viure allà i no tinc cap problema. Però clar, si no tens una xarxa on anar en certs moments, et sents molt aïllat i molt sol. Quan tens algun dubte, quan vols fer alguna cosa, doncs clar, has de tenir xarxa. I a vegades les persones, quan de cop i volta tens una salut mental, no saps on anar, no coneixes gent que tingui el mateix problema que tu, i les taules que estan a prop de les persones doncs poden crear aquesta xarxa i fomentar la participació. No només fer coses per la salut mental, sinó també participar, fomentar a les persones que tenim un problema de salut mental, participem en les activitats.